És un plaer poder fer aquesta visita a Agroilla, una empresa puntera que l'any que ve complirà 25 anys, una empresa que aposta clar pel producte local, pel producte de qualitat, que ajuda moltíssim en el sector primari de les nostres illes i que a més ha sabut adaptar-se per oferir un producte de qualitat amb el format a les grans superfícies que el poden comercialitzar. Per tant, per nosaltres és un plaer poder fer aquesta visita i va en la línia del suport en el sector primari i a l'agricultura que feien des del govern de les Illes Balears. Precisament divendres passat anunciàvem que han pujat fins a 12 milions d'euros el circulant perquè moltes empreses puguin tenir la liquiditat suficient i crec que moltíssimes són les empreses que s'han pogut apuntar en aquesta millor liquiditat i per tant millors fórmules pel seu finançament. És que hem aconseguit la declaració de totes les Illes Balears zona desafavorida. Què vol dir això? Fins ara només se considerava Serra de Tramuntana, les Salines, Campos i Menorca i Eivissa, i ara tot el Pla de Mallorca també entrarà en aquesta categoria, totes les zones de Llevant, Manacor, per exemple, té la producció, aquesta empresa ho mostrava avui, podran millorar les inversions amb un 10%, és a dir, un 40% de finançament passaran totes a un 50%, i el que són les ajudes per superfície també s'hauran incrementades.